Badalona, les 8 del matí. Núria Rodríguez. Hola, què tal? Molt bon dia. La Junta d'Escoles Públiques de Badalona lamenta que cap centre públic ha rebut ventiladors, tot i les altes temperatures, i que prop d'una trentena de centres encara segueixen sense inversions en climatització. A l'Institut Pompeu Fabra ja s'han fet obres per millorar l'eficiència energètica amb la renovació de les finestres. Aquest és un dels 5 centres on la Generalitat es va comprometre a actuar arran de l'aprovació del pla de xoc. Des de l'àrea d'educació de l'Ajuntament es comprometen a per la seva banda, a crear refugis climàtics i espais d'ombra als patis escolars de cara al pròxim curs. Ja miraran de què entren en funcionament a la primavera i estiu, que és quan han de tornar a repuntar previsiblement les temperatures. Això sí, els termòmetres acaben anant a la baixa en algun moment. És dimarts, 3 d'octubre de 2023. De seguida us ampliem aquesta informació, però abans repassem altres titulars del dia. Així que ens posem en marxa. Badalona Matí. Els sindicats policials PSU i CIP-FEPOL es mostren contraris a la decisió del govern local de substituir per seguretat privada els agents de la Guàrdia Urbana que vigilaven fins ara els edificis municipals. Susana Soldado, bon dia. Molt bon dia, Núria. Tots dos coincideixen en el fet que aquesta reestructuració afecta el dia a dia dels urbans de més de 55 anys, als quals per edat els correspon un lloc de treball de segona activitat com el que ara estaven fent. I l'Ajuntament de Badalona assegura que ha trobat ja la solució per reaprofitar l'aigua que es perd de la canonada d'aigües Ter Llobregat, situada al barri de Canyet. Es tracta d'una canalització que desviarà l'aigua de la fuita fins a un dipòsit d'aigua de rec que ja existeix al barri de Montigalà. La proposta de l'Ajuntament per fer front al problema mediambiental s'ha anunciat aquest dilluns. Un motorista de 41 anys, veí de Badalona, ha mort aquest dilluns en una sortida de via a la C31 a Viladecans, al Baix Llobregat. L'accident ha estat cap al migdia i fins al lloc dels fets s'han desplaçat 5 patrulles de la policia autonòmica i 3 ambulàncies del SEM. Ja són 117 les persones que enguany han perdut la vida en accident de trànsit a la xarxa viària interurbana de Catalunya. Més de 150 pacients han estat atesos aquest dilluns al nou hospital que el grup Quirón Salut ha obert a la nostra ciutat. Ubicat a Casa Gemes, aquest recinte sanitari té una superfície de 15.000 metres quadrats i ofereix atenció en totes les especialitats mèdiques, a més d'un servei d'urgències d'adults i pediàtriques 24 hores. Es planteja el repte d'arribar a fer unes 8.000 intervencions quirúrgiques i atendre 150.000 visites l'any. I el Departament de Salut, mitjançant el Banc de Sang i Teixits, vol triplicar en 2 anys les donacions de plasma a Catalunya amb l'objectiu d'arribar així a les 50.000 donacions per any al 2025. Per aconseguir-ho, el govern ha impulsat el Repte d'Or, una campanya de conscienciació per augmentar el nombre de donants i fer que Catalunya sigui més autosuficient. Segons expliquen, el plasma conté unes proteïnes vitals per molts malalts. Un total de 50 pimes de la província de Barcelona participen en la 12a edició del programa Accelera el creixement impulsat per Pimec i per la Diputació de Barcelona. L'objectiu és ajudar les empreses a impulsar el seu desenvolupament i millorar la seva competitivitat. Durant 9 mesos, les empreses disposaran d'acompanyament personalitzat per part d'experts en gestió empresarial i treballaran en un pla de creixement i comptaran amb un suport per executar-lo. 4 empreses de les participants són de Badalona. El Departament de Drets Socials impulsa la campanya Alliberem els casals cívics i comunitaris de les violències masclistes quotidianes. La iniciativa vol visibilitzar les violències masclistes per aconseguir convertir aquests equipaments en espais segurs, on les violències masclistes no tinguin cabuda i ampliant el suport a les persones que pateixen discriminacions per la seva orientació sexual o identitat de gènere. I en l'àmbit cultural comença ja la 21a edició de la Festa del Cinema amb la novetat de que els espectadors no cal que s'acreditin a la pàgina web de la Festa del Cinema per comprar les entrades. Des d'avui fins dijous, dia 5 d'octubre, es podran veure les millors estrenes de pel·lícules i documentals al preu rebaixat de 3,5 euros l'entrada. La iniciativa busca incentivar la cultura cinematogràfica i omplir les sales. I seguim parlant de cinema perquè torna el cicle Filmets. Ho fa a les biblioteques de la ciutat del 2 a l'11 d'octubre. Les activitats han començat aquest dilluns a la Biblioteca de Sant Roc i van destinades a nens de 4 a 10 anys. Avui dimarts continua la Biblioteca de Canyadó Casagemes a 6:15 de la tarda. Al llarg de la jornada es projecta la millor selecció de curtmetratges per al públic familiar.
I en esports, el Joventut arrenca demà el seu camí a l'Eurocup amb l'objectiu d'arribar a la final de la competició després de quedar-se a les portes el curs passat en ser eliminat pel Gran Canària. Els verdinegres jugaran contra el Besiktas turc a partir d'un quart de nou del vespre, però serà l'últim partit que la penya jugarà a aquesta hora. A partir d'ara, tots els partits que es disputin al Palau Olímpic seran a dos quarts de nou del vespre. I en futbol, el juvenil del Club de Futbol Badalona va cedir la primera derrota del campionat a la cinquena jornada de Lliga contra el Barça per 2-3 i va perdre el primer lloc precisament a mans del rival blaugrana. Malgrat tot, el Badalona va sortir molt reforçat de l'enfrontament, ja que va plantar cara en tot moment sense sortir-se del partit, tenint al davant un dels millors conjunts de l'àmbit estatal. I fora de Badalona, és notícia doncs, que tenim un nou matí d'incidències a Rodalies. El portal del 324 i també RAC1 expliquen que la circulació de l'R3 està interrompuda entre Manlleu i el Ripoll. El portal web del 324 també recull que comença a Catalunya per primera vegada la campanya d'immunització dels nadons de fins a 6 mesos contra el virus respiratori sincitial. I a Espanya és notícia que Felip VI ha començat ja la nova ronda de trobades per nomenar un nou candidat a president del govern. Tots els diaris recullen que Yolanda Díaz li diu al rei que encara no hi ha acord per investir Sánchez i pel que fa al món. És notícia que tots els mitjans recullen el Nobel de Medicina que ha reconegut els pares de les vacunes d'ARN missatger contra la Covid. Moment ara, després de repassar aquestes incidències de la R3, quina és la situació de la resta del transport públic? Ho fem amb Transmet. Molt bon dia, Albert Garran. Què tal? Bon dia. Doncs comencem el dimarts destacant des de fa una estona que a Rodalies hi ha afectacions a la línia R3, concretament entre Ripoll i Sant Quirze de Besora, degut a una avaria a les instal·lacions. Pels usuaris d'aquest tram s'està gestionant un servei alternatiu per carretera. La resta de la línia manté, en principi, les freqüències habituals. A banda d'això, parlem de normalitat a la xarxa de transport públic de l'àrea metropolitana, on la resta de línies funcionen sense cap alteració destacable i on es mantenen les freqüències i horaris habituals, tant als serveis ferroviaris com de bus. Ara sí, de moment això és tot des del Transmet. Bon dia. Obramat, el magatzem de la construcció i reforma, patrocina aquest espai. I moment ara de conèixer l'estat de la xarxa viària més propera amb el Servei Català de Trànsit. Sílvia de l'Amo, molt bon dia. Hola, molt bon dia, Núria. Doncs en aquests moments hem de parlar de la AP7 a Sant Cugat. Aquí s'ha incendiat un vehicle, en concret en sentit Tarragona. Només hi ha un carril obert i això està creant ara 10 quilòmetres i mig de retencions. La cua arriba a Santa Perpètua de la Mogoda. Evidentment, en sentit contrari, en sentit Girona, l'efecte Tafaner provoca 7 quilòmetres de circulació lenta i aquesta AP7 s'està congestionant a Mollet, a Barberà, evidentment, al seu lateral a la B30. Accessos nord, que són els que us toquen més de prop, molt carregats, com comentàvem, on hem d'afegir la C16, els túnels de Vallvidrera. En el cas de la C58 hi ha problemes per entrar i per sortir. I en el cas de les rondes ja presenta molta mobilitat i compta, si us passeu als accessos sud, amb la A2, amb la Sant Joan d'Espí, la B23, la via que entra i surt de la Diagonal. Això és tot. Molt bona tarda. A tots els constructors, instal·ladors, electricistes, reformistes, fusters, paletes, pintors, lampistes, us esperem a Obramat, perquè tenim tots els oficis de la construcció i la reforma en un únic lloc. Visita els nostres magatzems o entra a obramat.es. Professionals de la construcció i la reforma. Obramat. I com cada matí amb l'Ingrid Vicent, fem una ullada quina és la previsió meteorològica per avui. Bon dia, Ingrid. Bon dia. Estem en una setmana de temps anticiclònic on no hi haurà canvis destacables. Avui des del Cantàbric s'aproximarà una línia frontal molt debilitada. La cua d'aquest front lliscarà pel nord de Catalunya, però ho farà sense implicar cap novetat destacable, tret d'un lleuger augment de la nuvolositat que aquí a la costa es notarà al llarg de la tarda amb la circulació de franges de núvols prims. En conjunt, aquest dimarts continuarà predominant l'ambient assolat
ensolellat, aquest matí amb un cel blau on es dibuixaran algunes pinzellades de núvols alts i a la tarda el sol pot quedar mig enterbolit pel pas de bandes de núvols prims una mica més visibles i alhora la formació d'alguns intervals de núvols baixos cap a darrera hora del dia. La combinació d'aquest anticicló amb la persistent massa d'aire càlid que tenim al damunt continuarà marcant la situació meteorològica durant uns quants dies més, com a mínim una setmana més. Això es tradueix en un temps de calma on no hi ha senyals de pluja ni tampoc de normalització de les temperatures, que es mantindran amb valors elevats per l'època. Estem a l'octubre i avui s'ha tornat a enregistrar una altra nit tropical amb temperatures mínimes entre els 20 i 21 graus aquí a Badalona. Al centre del dia, per tant, tornarà a fer calor. Entre avui i demà afluixarà una miqueta amb màximes previstes al voltant dels 24-25 graus, però a partir de dijous el termòmetre tornarà a remuntar. A hores d'ara, a Badalona, temperatura entorn als 21 graus. Badalona Matí. Les notícies de les 8 a Ràdio Ciutat. Amb Xavi Llauradó a les vies de so a Ràdio Ciutat de Badalona i Quico Bernal i Noelia Barró a la realització de Televisió de Badalona. Us parla Susana Soldado. Comencem. L'Ajuntament de Badalona prepara un pla de millora per als patis dels centres educatius que ajudi els alumnes a suportar millor les altes temperatures. Ara per ara, cap escola pública de Badalona ha rebut ventiladors de la Generalitat, malgrat que així estava previst en el Pla d'Educació contra la Calor a les Aules. Els ventiladors són necessaris perquè, tal i com ha apuntat el Badalona 360, Sergi Sabater, membre de la Junta de Directors d'Escoles Públiques de la ciutat, de les 32 escoles públiques de Badalona, la gran majoria són edificis antics que no compten amb bons sistemes de ventilació. Per això Sabater ha criticat que encara no hagin arribat. L'escoltem. I dintre d'aquestes mesures de xoc sí que hi ha el fet de que en els centres hi hagués a disposició un estoc de ventiladors per si eren necessaris, però bueno. I aquests ventiladors han arribat o no? Pel que a mi em consta, dels centres públics de Badalona que els van demanar, ningú els ha rebut. Paral·lelament, el coordinador d'Educació, José Manuel López, ha anunciat un pla centrat en millorar els patis d'escola. López ha posat com a exemple ciutats com Barcelona o l'Hospitalet, que han invertit en millorar finestres, plantar arbres per fer ombra i crear refugis climàtics a les escoles. Tot i que no ha donat més detalls, el coordinador d'Educació assegura que d'aquí un any diversos centres educatius en notaran la millora. A millorar les vidrieres amb aquests gravament orientables, però també sembrar més arbres, però també posar veles, convertir-los en refugis climàtics, etc. És veritat que no és una cosa barata. Ja us ho dic jo, que l'estiu vinent no estaran, no dic tots, però un nombre important de patis i d'escoles no estaran com estan aquest estiu. López ha retret a la Generalitat la decisió d'avançar l'inici de curs i eliminar la jornada intensiva, ja que, segons creu, agreuja la situació a les escoles quan fa tanta calor. A més, aposta perquè hi hagi un pacte de ciutat amb el suport de tots els grups municipals per resoldre el manteniment als centres educatius. I encara sobre la calor a les aules, on sí que s'ha notat la certa millora, és a l'Institut Pompeu Fabra de Badalona, un dels 300 centres educatius que la Generalitat està reformant per millorar l'eficiència energètica amb una partida de 102 milions d'euros. En el cas de l'Institut Badaloní s'estan renovant les finestres. Això sí, les obres s'havien de fer a l'estiu i a dia d'avui encara no han acabat. Després d'una inversió de 400.000 euros, la diferència principal entre les finestres antigues i les noves és que les noves aïllen millor la calor i el soroll i compten amb persianes ajustables. Un canvi necessari, segons el secretari de l'Institut Pompeu Fabra, Oriol Sunyer, tenint en compte l'estat de les finestres antigues. I clar, eren finestres de fusta velles que no aïllaven tèrmicament ni el fred ni la calor, totes dues coses. Passem més calor que fred últimament, perquè calefacció en tenim i en canvi condicionament d'aire fred no en tenim. I feia falta la renovació. Tot i que encara no s'han canviat totes les finestres, els alumnes dels principals beneficiats ja celebren la renovació perquè fins ara havien passat molta calor. Si estan totes les finestres obertes, a vegades bevem aigua o ens recollim el cabell i si no, pues, no podem fer res més perquè no hi ha aire ni res. Quan tenim calor, per exemple, obrim les finestres però igualment fa molta calor. Anem a beure aigua però segueix fent molta calor, és insuportable. Tenim que obrir totes les finestres. Les noies posa, a vegades es recullen els cabells i també beure molta aigua.
Pel que fa als mesos d'hivern, l'aïllament també servirà per passar menys fred a l'aula, a més d'estalviar en el cost energètic del sistema de calefacció. Més temes, els sindicats policials de la PSU i el CIFEPOL es mostren contraris a la decisió del govern local de substituir per seguretat privada els agents de la Guàrdia Urbana que vigilaven els edificis municipals. Tots dos coincideixen en el fet que aquesta reestructuració afecta el dia a dia dels urbans de més de 55 anys, els quals, per edat, els correspon un lloc de treball de segona activitat com el que ara estaven fent. Ens ho amplia l'Àlex Sisó. La plataforma sindical unitària titlla la mesura d'ineficaç. Considera que aquesta decisió no permetrà incrementar el nombre d'efectius al carrer perquè els agents substituts, diu, no sortiran a patrullar per l'edat que tenen. El sindicat veu contradictori que el govern d'Albiol opti per fer sortir al carrer agents amb edats pròximes a la jubilació, mentre que a la prefectura del cos hi ha guàrdies urbans joves desenvolupant tasques de logística i oficina. Alfonso Grinyan és el portaveu del sindicat PSU. Estos agentes no van a patrullar las calles porque están en una edad cercana a la segunda actividad, no están en el servicio ordinario. Sin embargo, en jefatura hay muchos agentes, más que los que ocupan los puestos fijos. Digamos, si habían 6 en los puestos fijos de vigilancia de edificios, hay por lo menos 9 o 10 personas en jefatura mucho más jóvenes, de entre 35 y 50 años, que están haciendo labores propias de segunda actividad y no se les ha propuesto para salir a la calle. Entonces nos contrasta esta decisión. Desde el sindicat independent de la policía local, CIFEPOL, accepten que la reestructuración adoptada por l'Ajuntament de Badalona sigui momentània, però es mostren contraris al fet que s'allargui en el temps. De mantenir-se aquesta situació, preveuen demanar una reunió urgent amb la Regidoria de Seguretat Ciutadana per trobar punts en comú. Joan Marc Zamora és portaveu del sindicat CIFEPOL. Ho podem entendre momentàniament. El que no entenem i el que sí que estem totalment en contra és que això sigui una mesura perpètua, perquè una de les nostres principals funcions dintre la llei de policies locals és la vigilància d'edificis municipals. I també doncs, pel fet de que en els companys que estan exercint la funció de segona activitat se'ls està fent tornar al carrer quan a lo millor inclús poden donar molt millor servei amb aquest tipus de vigilància per la proximitat que poden tenir cap a les persones. Per la seva banda, l'alcalde de Badalona entén el posicionament dels sindicats i ha deixat la porta oberta a replantejar la situació quan el cos de la Guàrdia Urbana disposi dels agents suficients. Mentre no tinguem els agents de Guàrdia Urbana suficients per donar el servei que jo crec que es té que donar als veïns de Badalona, doncs prendrem les mesures que siguin necessàries i repeteixo, una mesura que jo puc entendre, respecto que a ells no s'hi agradi i vull deixar clar que en el moment que tinguem suficients agents de Guàrdia Urbana estem disposats a replantejar aquesta situació. Albiol ha detallat que el fet de substituir agents de la Guàrdia Urbana per seguretat privada als edificis municipals és una mesura que també han pres altres administracions. Tant els sindicats PSU com CIFEPOL defensen que aquesta és una de les funcions que té assignades la policia local. L'Ajuntament de Badalona assegura que ha trobat la solució per reaprofitar l'aigua que es perd de la canonada d'Aigües Ter Llobregat del barri de Canyet. Es tracta d'una canalització que desviarà l'aigua de la fuita fins a un dipòsit d'aigua de rec que ja existeix al barri de Montigalà. La proposta de l'Ajuntament per fer front al problema mediambiental l'ha anunciat així aquest dilluns l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol. I des d'avui els serveis tècnics, a través d'una empresa concessionària especialitzada, estan treballant per la instal·lació d'una canalització d'uns 70 metres aproximadament. Aquesta canalització hi ha una part que va en superfície i hi ha una altra part que va al subsol i ens permetrà desviar aquesta aigua que fins ara s'està perdent cap al sistema de canalització municipal. Segons ha explicat García Albiol, les obres es realitzaran a la finca privada de Can Coll i des d'allà, com sentien, es construirà una canalització de 70 metres. L'alcalde no ha avançat el cost de les obres, tot i que ha dit que no serà excessiu. Amb aquestes obres s'impedirà que gairebé la totalitat de l'aigua que ara circula al marge de la Riera de Canyet, 180.000 litres diaris, es perdi. Però el problema de fons no se solucionarà, ja que es troba en la conducció que connecta la planta potabilitzadora del Ter amb el centre de distribució de Trinitat. És un túnel de 3 metres de diàmetre que va entrar en servei als anys 60.
El mes d'abril, i per mitjà d'un comunicat, l'Ajuntament, aleshores en mans dels socialistes, i l'ens d'abastament d'Aigua Ter Llobregat relataven que arranjar la canonada se supeditava el seu desdoblament i amb una inversió de 36 milions d'euros. Aleshores, van anunciar que les obres estaven en fase de licitació i que es preveia que estiguessin enllestides com a molt el 2025. Badalona Matí. Passen 20 minuts de les 8. Un motorista de 41 anys, veí de Badalona, ha mort aquest dilluns en una sortida de la via a la C31 a Viladecans, al Baix Llobregat. Els Mossos d'Esquadra han rebut l'avís cap a 1:15 de la tarda. Fins als llocs dels fets s'han desplaçat 5 patrulles de la Policia Autonòmica i 3 ambulàncies del SEM. Amb aquesta víctima ja són 117 les persones que enguany han perdut la vida en accident de trànsit a la xarxa viària interurbana de Catalunya. D'altra banda, un home va resultar ferit greu ahir en un accident entre un cotxe i una bicicleta a Badalona. La víctima va ser traslladada a l'Hospital Germans Trias i Pujol. Més de 150 pacients han estat atesos aquest dilluns al nou hospital que el grup Quirón Salut ha obert a Badalona. Ubicat a Casa Gemes, aquest recinte sanitari té una superfície de 15.000 metres quadrats i ofereix atenció en totes les especialitats mèdiques, a més d'un servei d'urgències d'adults i pediàtriques 24 hores. L'edifici té 4 plantes d'hospitalització, amb 72 habitacions, 6 quiròfans, 36 consultes externes i UCI per adults, entre altres serveis, tot plegat per arribar a fer unes 8.000 intervencions quirúrgiques i atendre 150.000 visites l'any. A excepció de la cirurgia cardíaca, s'hi fan tot tipus d'intervencions de major o menor complexitat, amb 35 especialitats mèdiques i quirúrgiques. En el primer dia, a ple rendiment de l'hospital, ha rebut ja més d'un centenar de persones amb una visita a prova o intervenció quirúrgica programada, a més de les primeres urgències. Ho ha explicat el gerent de l'Hospital Quirón Salut Badalona, Josep Vega. A consulta externa, uns 100 pacients en diferents especialitats i unes 50 proves mèdiques, per tenir una mica la dimensió. L'altra font d'activitat és el servei d'urgències. Urgència pediàtrica, sabem que el nostre entorn únicament s'atén quan és a nivell hospitalari a Germans Trias, amb molt bona qualitat, però també amb dificultats de vegades de saturació, i per això hem pensat que era bo per la població de la zona oferir aquesta oferta d'urgència pediàtrica. Fins a 400 professionals treballen en aquest hospital, cobra les seves portes per donar cobertura sanitària privada als usuaris residents al Barcelonès Nord i al Maresme, que fins ara s'havien de desplaçar a Barcelona. Una població potencial, expliquen, de 800.000 persones. La Núria Salvo és una d'elles que valora molt positivament precisament la proximitat d'aquest hospital. Els cops que hem tingut la necessitat hem hagut d'anar a Barcelona i, clar, és un inconvenient. Tema horaris i desplaçaments, i valorar tenir un hospital com aquest a Badalona, doncs per nosaltres és molt important i necessari. Això també afavorirà que molta gent que potser en algun moment ha dubtat de si fer-se usuari o no d'un hospital com aquest, el tenir-lo a la pròpia localitat, doncs suposo que serà un benefici per tots, tant per l'hospital com per al pacient. Pel que fa a les urgències mèdiques, el nou hospital compta amb una àrea de més de 600 metres quadrats que permetrà separar adults i infants. Una de les grans apostes, expliquen, d'aquest nou recinte sanitari del grup Quirón Salut. I no deixem de parlar de salut, perquè el Departament de Salut, mitjançant el Banc de Sang i Teixits, vol triplicar en 2 anys les donacions de plasma a Catalunya amb l'objectiu d'arribar a les 50.000 donacions per l'any 2025. És per això que des del govern impulsen el Repte d'Or, una campanya de conscienciació per augmentar el nombre de donants i fer que Catalunya sigui més autosuficient. La iniciativa comença aquesta setmana, coincidint amb la Setmana Mundial de la Donació de Plasma, que és del 2 al 8 d'octubre. I és que asseguren que cada vegada hi ha més malalties que necessiten un tipus de proteïna que circula dins del plasma, les anomenades hemoderivats, i són vitals per a molts malalts, sobretot per a aquells que els necessiten per vida, que a Catalunya són més de 3.000 pacients. Escoltem el conseller de Salut, Manel Bassé. I així com és molt coneguda la donació de sang, la donació de plasma específicament és menys coneguda i en canvi és molt interessant, perquè el donant de plasma dona el líquid, el plasma, els hematies no, per tant li retornen en la seva donació, és una mica més llarga l'estona, però de fet no dones els hematies, no dones els glòbuls vermells, amb la qual cosa pots fer-ho més vegades a l'any.
Balcells també anima la ciutadania de Catalunya a ser altruista en donació de plasma, ja que es pot donar plasma cada 15 dies fins a 24 cops l'any. Més temes. Ansietat, dubtes amb la identitat sexual o trastorns d'alimentació són alguns dels temes que més sovint es tracten a la consulta oberta. Es tracta d'un dels serveis que s'integra dins del programa Salut i Escola, que consisteix en la visita setmanal d'una infermera als centres de secundària i que des d'aquest curs estarà disponible al 100% dels instituts. Ens ho explica la nostra companya Sara Nicolàs. La Vero és infermera al cap del doctor Robert i des de fa 3 anys cada divendres s'instal·la a un despatx de l'escola Nen Jesús de Praga, a Dalt la Vila. Allà, durant 2 hores i mitja, crea un ambient de confidencialitat amb els alumnes, que poden visitar-la per parlar de les inquietuds que tenen envers diversos temes. Tot i aquesta confiança que es genera, però, la Vero els insisteix que hi ha línies vermelles si la seva salut està en risc. Sempre intenté pactar amb ell. Doncs mira, això ho hem de parlar amb els pares. A vegades no és tan important o neguen aquesta actitud i podem donar una setmana. Bueno, dono una setmana pensant com afrontar, com parlar amb els pares i podem donar un temps. Podem també parlar amb el nostre referent de CESMIC. Mira, tinc una nena, té aquests signes, no sé, i a veure la seva opinió. I ho podem dilatar una mica. Si el cas és greu, actuen en el mateix moment. La feina de les infermeres de salut escolar, doncs, consisteix a resoldre dubtes des d'una perspectiva de salut sense jutjar els infants, donant-los missatges positius per allunyar-los de conductes de risc. En el cas de l'escola Nen Jesús de Praga, la Vero atén una mitjana de 8 alumnes cada divendres. La Maite Ibáñez és la cap d'estudis del centre. Al principi estaven com molt talladets, no? Que era això de parlar amb una persona estranya, no? Del col·le, estan acostumats a parlar amb els professors, no? Però de seguida li van agafar molta confiança, suposo que el boca a boca, no entre ells, no? De boca a orella, d'anar dient, no? Que serveix, que sí que t'aconsella, no? Que va bé, doncs ja fa que molts nanos ja pregunten durant la setmana, no? I la Vero ve el divendres, no? Durant tot el curs escolar, les infermeres del programa mantenen reunions trimestrals amb el Centre de Salut Mental Infantil i Juvenil de Badalona i amb els CSIRs de la ciutat. A través d'aquestes reunions, les professionals poden abordar els temes més recurrents a les seves consultes i, si cal, organitzar derivacions de casos més urgents. Sembla que el fred no arriba, però el que sí que han arribat ja són les castanyes i els moniatos, i és que les altes temperatures d'aquest cap de setmana no han impedit que es comencin a comprar aquests productes típics del mes d'octubre. Una situació que ens és habitual des de fa uns quants anys. Ens dona tots els detalls la Berta Soler. Les castanyes, al contrari de fa uns anys, ja no s'associen al fred. De paperines ben calentes se'n poden comprar, per exemple, a la paradeta del castanyer Benja, una de les més famoses de la ciutat. Explica que aquest cap de setmana la gent anava amb una paperina a una mà i la tovallola a l'altra, una imatge ben pintoresca. Les persones que no es volen perdre la cita de cada any, diuen Benja, se sorprenen de trobar-se a la parada oberta i no esperen ni 2 minuts a comprar la paperina. Ja sóc aquí, molt bé, molt bé, molt bé. Posa'm una paperina. O sigui que la gent això té més que clar, que les castanyes tenen que ser així, amb màniga curta. Ja fa almenys 15 anys segur que són amb màniga curta. En aquesta parada de Badalona, situada al carrer Martí Pujol, cuinen les castanyes gallegues, que es pelen fàcilment i són més dolces, però també es poden trobar els moniatos. Enguany, per això, aquest negoci familiar està d'aniversari i és que fa 30 anys que venen els productes estrella de la castanyada. Vuit i 28, destaquem altres temes en format més breu. Un total de 50 pimes de la província de Barcelona participen en la 12a edició del programa Accelera el Creixement, impulsat per PIMEC i la Diputació de Barcelona, amb l'objectiu d'ajudar les empreses a impulsar el seu desenvolupament i millorar la seva competitivitat. Durant 9 mesos, les empreses disposaran d'acompanyament personalitzat per part d'experts en gestió empresarial i treballaran en un pla de creixement i comptaran amb suport per executar-lo. De les 50 empreses, un 14% són de la comarca del Barcelonès, entre les quals hi ha 4 de Badalonina. Són Gelats Soler, Artesans d'Orxata i Torrons, Edison Electronics, Lumini Advanced Lighting i Suministros Generales para el Laboratorio.
Santa Coloma de Gramenet ha sigut escollida per la Federació Espanyola de Municipis i Províncies com un dels exemples de projectes compromesos amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030. Les accions implementades a la ciutat, que destacades formen part d'una campanya estatal sota el lema 2030 és ara i ja. Aquestes són la regeneració urbana i ambiental del riu Besòs, els programes d'acompanyament per a l'èxit escolar i l'aplicació de polítiques d'igualtat de gènere en diferents àmbits. Totes les iniciatives per conscienciar altres entitats locals s'han difós amb vídeos que mostren no només el projecte, sinó també la posada en marxa i els seus avenços. El Departament de Drets Socials, a través de la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària, impulsa la campanya Alliberem els casals cívics i comunitaris de les violències masclistes quotidianes. Els casals cívics de Catalunya visibilitzen les violències masclistes per aconseguir convertir aquests equipaments en espais segurs, on les violències masclistes no es permetin, i ampliant el suport a les persones que pateixen violència o discriminació per la seva orientació sexual o identitat de gènere. Enganyar a través de missatges falsos via SMS o missatgeria instantània és una estafa cada cop més difícil de detectar. En moltes ocasions simulen ser empreses de paqueteria o entitats bancàries o fins i tot enviant missatges on es fan passar pel fill de la víctima. Davant d'aquesta problemàtica i coincidint amb el mes europeu de la ciberseguretat, l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades ha publicat un material divulgatiu per alertar i evitar més víctimes. Apunten que és important no donar contrasenyes, dades bancàries ni descarregar aplicacions fraudulentes. La pesca per SMS, l'smishing, és ara una de les tècniques de frau més utilitzades de Catalunya. L'entitat Justícia i Pau de Badalona demana a través d'un comunicat la dimissió del bisbe Francisco César García Magán, després de les seves declaracions contràries a l'amnistia. El secretari general i portaveu de la Conferència Episcopal Espanyola creu que amb el cas dels independentistes catalans no està justificat l'ús d'aquesta eina excepcional. Des de l'entitat badalonina creuen que el càrrec de García Magán respon a determinats posicionaments polítics de la dreta espanyola. A banda, han recordat que a la nostra ciutat hi ha diverses famílies que encara continuen encausades per, segons diuen, defensar la terra i els drets humans de manera pacífica. Arriba la festa del cinema i sembla que ho fa amb bon ritme, perquè ahir dilluns al matí hi havia gairebé 650 entrades venudes per venda anticipada. Aquest any, com a novetat, no cal que els espectadors s'acreditin a la pàgina web de la festa per comprar les entrades. A partir d'aquest dilluns comença la 21a edició, que s'allargarà fins al dijous 5 d'octubre. A tot l'estat es podran veure les millors estrenes de pel·lícules i documentals a preu rebaixat de 3,5 euros l'entrada. Com és habitual, també es podrà gaudir d'aquest esdeveniment a la nostra ciutat, als cinemes o cine del Màgic Badalona. Una promoció pels espectadors amb l'objectiu d'incentivar la cultura cinematogràfica i omplir les sales. Des d'Ocine esperen amb optimisme aquesta nova edició i indiquen que tenen previst arribar aproximadament a les mateixes xifres que abans de la pandèmia. Una cartellera amb l'objectiu que els espectadors gaudeixin del cinema amb tot tipus de pel·lícules i de gèneres, aprofitant els preus reduïts. Els primers dies, s'afirmen des del cinema, solen ser més fluixos i el nombre d'espectadors va incrementant a mesura que avança la setmana, sobretot de cara a dimecres i dijous. Aquest any, però, es poden adquirir les entrades més fàcilment al mateix cinema o bé a través de la pàgina web d'Ocine sense necessitat d'acreditar-se. Segons Fran Polo, responsable de màrqueting i esdeveniments, l'objectiu és que el cinema sigui una experiència única per als espectadors. Al final, los cines, lo que estamos haciendo es remodelar nuestras salas para que sea una experiencia diferente a la que cada uno en su casa puede tener con una plataforma. Entonces, claro, este tipo de experiencias van desde las butacas reclinables hasta el ScreenX, como tenemos en Badalona, o por ejemplo Dolby Atmos, que también tenemos en Badalona. Y ya no solo eso, sino que es una experiencia social
de integración y de salir con los amigos, salir con tu pareja. Des del cinema es destaca en l'èxit que està tenint els preus reduïts per als majors de 65 anys. Recordem que des del juliol poden anar al cinema els dimarts a un preu de 2 euros. Una iniciativa dirigida a la gent gran duta a terme pel govern i que, segons Polo, ha superat amb escreix les expectatives convertir-se en un al·licient perquè les persones amb pocs recursos econòmics puguin accedir a la cultura. Torna el cicle Filmets a les biblioteques de la ciutat del 2 a l'11 d'octubre. Les activitats han començat aquest dilluns a la Biblioteca de Sant Roc i van destinades a nens d'entre 4 i 10 anys. Avui, dimarts, continua a la Biblioteca de Canyador Casagemes a 6:15 de la tarda. Al llarg de la jornada es projecta la millor selecció de curtmetratges per al públic familiar. L'aforament és limitat i cal inscripció prèvia. Badalona Matí, esports. 8:35, obrim plana esportiva. El Joventut arrenca demà el seu camí a l'Eurocup amb la intenció de fer un pas més i arribar com a mínim a la final de la competició després de quedar-se a les portes el curs passat en ser eliminat pel Gran Canària. Els verdinegres jugaran contra el Besiktas turc a partir d'un 8:45 del vespre, però serà l'últim partit que la penya jugarà a aquesta hora. L'acord que ha signat en l'Eurolliga, qui gestiona la competició, i Televisió de Catalunya, ha fet retrasar un 15 minuts més l'inici dels partits i, per tant, tots els partits que es disputin al Palau Olímpic seran a 9:15 del vespre. Inicialment, Esports 3 volia que els partits fossin a les 9 del vespre, com havia estat sempre, però el club no ha volgut tornar a jugar tan tard. De fet, els aficionats de la penya van agrair fa un any que saben és l'horari dels partits perquè entre setmana, si es jugava tard, l'afluència de públic baixava. D'altra banda, el tècnic Carles Durant vol aprofitar aquesta competició europea per poder donar més minuts als joves i fer més rotacions per evitar que els veterans de l'equip puguin tenir més descans pensant en l'ACB. I en futbol, el juvenil del Club Futbol Badalona va cedir la primera derrota del campionat a la cinquena jornada de Lliga contra el Barça per 2-3 i va perdre el primer lloc precisament a mans del rival Blaugrana. Malgrat tot, el Badalona va sortir molt reforçat de l'enfrontament, ja que va plantar cara en tot moment i no es va sortir del partit, tenint al davant un dels millors conjunts en l'àmbit estatal. El tècnic del conjunt escapulat, Genís Samprieto, es mostrava molt orgullós dels seus jugadors. I ens ha dit això, no? Que estava orgullós, només tenia paraules d'admiració per l'esforç que han fet i per com han treballat, per com han cregut també en la idea i en què es podia aconseguir, es podia fer un partit com el que hem fet. Per tant, no tinc cap retret, no? Després de la derrota, el Badalona és el segon classificat del grup tercer de la divisió d'honor amb 12 punts. El pròxim partit serà diumenge vinent en un desplaçament molt complicat al camp del Mallorca. Sara Nicolás, molt bon dia. Bon dia, Susana. Hora de donar un cop d'ull a la premsa del dia. Vinga, Sara, comencem aquest repàs de la premsa nacional. Quina és la imatge del dia? Doncs la imatge d'avui la trobem a la part superior de la portada i ocupant gran part d'una plana a l'interior del diari Ara. A la imatge podem observar la investigadora hongaresa Katalin Karikó i el científic nord-americà Drew Weissman, pares de les vacunes de la Covid. Tots dos científics s'han convertit en els guanyadors del Premi Nobel de Medicina d'enguany, 15 anys després d'iniciar la seva investigació i 3 des que van desenvolupar les vacunes de la Covid. En parlarem més en debat d'aquesta notícia. Va, imagino que són les notícies internacionals més destacades. No t'equivoques. Mirem llavors què és notícia fora de Catalunya. Comencem en Catalunya. Primera campanya contra la bronquiolitis. Comencen a immunitzar els nadons de fins a 6 mesos. Una notícia que recollim del 324 i diu que arrenca a Catalunya i per primera vegada la campanya d'immunització dels nadons de fins a 6 mesos contra els virus respiratori sincicial, el VRS, una de les novetats d'aquesta temporada, anunciada aquest
d'estiu pel Departament de Salut. Des d'ahir, tots els nadons que neixin entre l'1 d'octubre i el 31 de març de l'any que ve rebran el tractament anticòs en el mateix hospital abans de rebre l'alta. Pel que fa als nadons nascuts entre l'1 d'abril i aquest 30 de setembre, seran immunitzats al centre d'atenció primària. A partir d'avui, les famílies començaran a rebre els missatges SMS perquè puguin demanar hora al seu centre d'atenció primària de referència. En tots els casos, el tractament consisteix en una única dosi, una punxada, i és molt contagiós el virus respiratori sincicial i és la principal causa de bronquiolitis i pneumònies, les infeccions de les vies respiratòries inferiors, que sovint saturen les urgències pediàtriques. Més temes, preocupació a Interior pel vandalisme a Molins de Rei, Manresa i Vic. Diuen, no són baralles puntuals, són molt similars. Del periòdico, la direcció dels Mossos d'Esquadra està analitzant el detall i al més alt nivell els episodis violents de l'última setmana que han tingut lloc a Manresa, Molins de Rei, Vic i Amposta, tots en menys d'una setmana. No volem crear alarma, però ens preocupa i estem posant la lupa en l'assumpte. Asseguren fons de la Conselleria d'Interior que expliquen que les indagacions les ha assumit directament la Prefectura de la Policia Catalana. També l'equip del conseller Joan Ignasi Lena està monitoritzant el fenomen. Són casos molt semblants i ens hem de dedicar. No estem parlant de baralles puntuals, expliquen des de la conselleria que dirigeix Joan Ignasi Lena. A la ment hi ha el record dels incidents violents de la Mercè del 2022, quan un jove va morir apunyalat i un grup de joves van encensinar motos i bicis i va saltar comerços a Sants. Més temes, macrooposicions a l'escola catalana. Un de cada tres aspirants suspèn. Dels 26.543 docents que es van presentar als exàmens extraordinaris d'aquest mes de juliol, amb menys temes que en les oposicions ordinàries i una vegada fetes les nombroses revisions sol·licitades, n'han aprovat 17.588 i n'han suspès 8.955, un de cada tres. Més d'un 30% de suspesos, malgrat ser, en paraules del Departament d'Educació, les oposicions amb més facilitat per a l'aspirant, ja que el seu objectiu, reitera, és estabilitzar els docents ja en actiu. La xifra d'aprovats, el 66,26%, és bastant més alta que en els processos ordinaris, en els quals sol suspendre el 50% d'aspirants. El procés per saber quins d'aquests 17.588 aprovats ocuparan les 13.459 places ofertes comença ara, amb el concurs de mèrits, que té com a objectiu, novament, donar prioritat als docents que fa més anys que treballen en l'educació pública catalana de forma interina. Ja hem repassat Catalunya, passem a Espanya, comencem amb aquesta tragèdia a Múrcia, localitzen viu l'últim desaparegut en l'incendi, amb 13 víctimes, a la discoteca de Múrcia. Una notícia del 324. Totes les 5 persones que estaven desaparegudes després de l'incendi mortal en una zona de discoteques de Múrcia han aparegut en bon estat de salut. L'últim ha estat localitzat aquest dilluns a la tarda pels seus familiars i està en bon estat, segons ha informat el delegat del govern a Múrcia, Francisco Jiménez. De tots ells, no se'n sabia res de les de la matinada d'aquest diumenge quan es va originar l'incendi. I, de fet, es creia que podrien haver mort en el foc quan va cremar la zona d'oci nocturn de les Atalaies. El balanç definitiu és de 13 víctimes i no hi ha més desapareguts relacionats amb aquest succés. Les discoteques Teatre i Fonda Milagros, coneguda també com La Fonda, afectades per l'incendi, funcionaven sense autorització des del gener de l'any passat. Segons l'Ajuntament de Múrcia, haurien d'haver tancat definitivament l'octubre del 2022. I també recullen els mitjans aquest toc d'atenció de Yolanda Díaz al PSOE. L'acord està molt lluny, diuen el diari Ara. Sí, un cop superada la fase de la investidura fallida d'Alberto Núñez Feijóo, ha arribat el moment de Pedro Sánchez i per primera vegada ha alçat la veu sumar. S'ha donat per descomptat que hi haurà una entesa entre el PSOE i la formació liderada per Yolanda Díaz per reeditar un govern de coalició, però la vicepresidenta, segona del govern en funcions, ha comparegut aquest dilluns per fer un toc d'atenció als socialistes. Ara com ara, estem molt lluny, advertir des de la sala de premsa del Congrés, després de traslladar-li a Felip VI en el marc de la ronda de consultes que els 31 vots de Sumar a Sánchez no estan garantits. Hi ha preocupació a l'espai que lidera Yolanda Díaz. Sospiten que l'ambició del PSOE no vagi més enllà de consolidar el govern actual en lloc d'impulsar nous avenços socials i econòmics. Tot i això, la també ministra de Treball s'ha mostrat optimista amb què l'acord arribarà.
I més temes. Vox calla sobre els traspassos milionaris a la Fundació d'Abascal mentre alguns exdirigents reclamen transparència. Una investigació del diario.es, la direcció de Vox ha evitat donar explicacions sobre la informació que va publicar aquest dilluns aquest mateix diari relativa al finançament de Disenso, la fundació impulsada el 2020 per el partit d'extrema dreta que presideix Santiago Abascal. Els comptes a les quals ha accedit aquest mitjà revelen que el partit d'extrema dreta ha traspassat gairebé 7 milions d'euros al seu think tank en 4 anys. L'última transferència és de 1,5 milions i es va realitzar aquest mateix any entre gener i juny. Per contra, diversos exdirigents de Vox sí s'han pronunciat. La primera reaccionat ha estat l'exdiputada per Granada, Macarena Olona, que a través d'una publicació a X es va limitar a assenyalar que les acusacions de corrupció de la seva antiga formació poden resoldre's d'un cop de ploma, mostrant el model 347. És a dir, una declaració davant d'Hisenda de les operacions que el partit hagi realitzat amb terceres persones. També Juan José Liarte, l'exdiputat autonòmic de Vox Murcia, fa costat a la seva companya de partit i creu que la Fundació Disenso és l'assegurança de jubilació de Abascal. Repassem ara què és notícia a la resta del món. El primer ho comentàvem, ho destacàvem en la imatge del dia, d'ignorats a guanyar un Nobel, el llegat dels pares de les vacunes de la Covid. El diari ara, Nobel de Medicina per als pares de les vacunes d'ARN missatger, la tecnologia que va fer possible la protecció de la gent gran i més vulnerable davant les greus conseqüències del coronavirus. La Reial Acadèmia de les Ciències de Suècia ha otorgat aquest prestigiós premi a la bioquímica Katalin Karikó i a l'immunòleg Drew Weissman pels seus descobriments sobre modificacions de bases de nucleòsids. La seva troballa va fonamentar el disseny de dues vacunes efectives contra una de les crisis més greus que s'ha enfrontat la humanitat els últims anys, la pandèmia del SARS-CoV-2. Han salvat milions de vides i han previngut malalties greus en moltes més, ha argumentat el jurat durant l'anunci del premi. La seva investigació va néixer 15 anys abans que esclatés la pandèmia, però va ser el 2021 quan es va demostrar el gran potencial que tenia. La tecnologia que han engendrat permet obrir i dissenyar noves eines terapèutiques per a malalties complexes o desateses, com el Zika, el VIH, la malària, el dengue i tractaments contra el càncer. I altres temes, Trump s'asseu al banc dels acusats per frau i ataca la justícia. És una cacera de bruixes, diu el president, l'expresident dels Estats Units. Sí, l'expresident dels Estats Units, Donald Trump, ha qualificat així el judici que es fa a Nova York i que ha començat aquest dilluns. Se l'acusa de frau continuat al capdavant de l'organització empresarial que porta el seu nom. Tot i ser un cas civil que no comporta presó, sí que podria afectar el seu imperi immobiliari. Tot i que per a ell avui no era obligatori comparèixer, Donald Trump s'ha presentat al jutjat per, segons ha dit, defensar el seu bon nom. I no només hi ha anat, sinó que ha aprofitat al màxim el focus. Per primera vegada se l'ha vist assegut al banc dels acusats i ha convertit la seva presència en un acte d'autodefensa, atac a la justícia i propaganda política. Diu que tot plegat és una estafa i una nova mostra de corrupció generalitzada al país. I acabem amb aquest repàs de notícies internacionals amb una altra notícia. Rússia augura que Occident es cansarà d'ajudar Ucraïna a llarg termini. Ho recollim de l'avantguàrdia. Rússia va mostrar ahir confiança amb el seu propi pronòstic, el que diu que la llarga se sortirà amb la seva perquè els països occidentals acabaran perdent l'interès a ajudar Ucraïna. La no inclusió d'un nou paquet d'ajuda a Ucraïna a la llei que va prolongar fins al 17 de novembre el finançament del pressupost federal dels Estats Units és un problema per a Kiev, però el portaveu del Kremlin, Dmitri Peskov, no creu que el suport de Washington hagi de disminuir. Aquest vaivé té més a veure amb el funcionament de la política a Washington que amb la seva relació amb Kiev, pensen a Moscou. Òbviament, això és un fenomen temporal. Els Estats Units d'Amèrica continuaran implicats en aquest conflicte. De fet, una participació directa, va dir Peskov. Però ja hem dit repetidament que, segons les nostres previsions, el cansament per aquest conflicte, el cansament del platocímini completament absurd del règim de Kiev, augmentarà en diversos països, incloent-hi els Estats Units d'Amèrica, va recordar. Les xifres del dia. Vinga, va. Les xifres del dia. Quina és la xifra que has trobat avui? La xifra que he trobat avui és menys d'un euro. Això paguen en impostos de successions al 74% dels contribuents. Això vol dir que el 2022 aproximadament unes 100.000 persones de les gairebé 100
136.000 que van haver de liquidar aquest impost sobre les herències a Catalunya van abonar només uns cèntims. Són dades del Departament d'Economia de la Generalitat i que recull el diari Ara. I si ens fixem a la butxaca, quin és el preu de la llum? Doncs el preu de la llum tenim les hores més cares aquest vespre entre les 8 i les 9 del vespre. I les hores més barates les tenim aquesta tarda entre les 4 i les 5. Però a partir de les 3 de la tarda i fins les 6, el preu estarà lleugerament més baix. Molt bé, temps ara de repassar què diuen les xarxes socials. Doncs a les xarxes socials comencem per una piulada del meteoròleg de la televisió BTV, Oriol Rodríguez Ballester, que recull dades del setembre de 2023 de la temperatura i les precipitacions al barri de Centre de Badalona. Uh-huh. El meteoròleg ha fet, doncs, ha piulat quatre gràfiques on podem veure la temperatura màxima, la temperatura mínima, la mitjana i les precipitacions. Una dada curiosa és que la temperatura mitjana ha estat 1,9 més alta que de costum que el que es tenia registrat i les precipitacions han estat només un 44,9%. Llavors, la conclusió que recull el meteoròleg és que el que sol ser el segon mes més plujós de l'any ha acabat deixant menys de la meitat de la precipitació mitjana mensual. La sequera continua sense aturador. Estem vivint la pitjor sequera pluviomètrica des de la primera meitat del segle XIX. Parla, doncs, d'aquesta sequera i d'aquesta situació... Sí, aquest mes de setembre, que semblava que sí que començava amb molta pluja, però van ser uns dies i quatre no van anar i res més. Què més has trobat a les xarxes? Doncs un vídeo de l'UG Badalona que han penjat la travessia Badalona-Montserrat que han fet les seves i els seus atletes i és que són ni més ni menys que 61 quilòmetres que han fet 18 atletes i saps quan han trigat? Quan? 17 hores. 17 hores, quants quilòmetres? 61 quilòmetres. No està mal. No, no està gens. Bueno, bàsicament perquè han pujat a Montserrat. Sí. M'has dit, no? Clar, la pujada a Montserrat, l'últim quilòmetre, els últims 3 quilòmetres ja són mortals, per tant... Sí, sí, en aquest vídeo, per la gent que ens estigui mirant a casa, doncs es veu això, doncs, això, no? Els joves que participen, que estan apuntats a fer atletisme amb la UGE, amb la Unió Gimnàstica Esportiva, doncs caminant per diferents camins de matinada, amb aquestes 17 hores que ha durat el recorregut. 17 hores de recorregut, 61 quilòmetres, va ser la sortida a la tarda des de les pistes d'atletisme de Badalona i l'arribada a l'abadia de Montserrat va ser al matí del dia següent. I diu, il·lusió per assolir la fita, però el més important, gaudir del camí plegats. I quin camí, 61 quilòmetres? Et pregunten, t'hi apuntes, Susana? Jo m'apuntaria, eh? Tu saps que a mi això de caminar per la muntanya m'encanta. Vinga, va, què més has trobat a les xarxes? Doncs mira, una piula del Círcul que ofereix doncs, diumenge 8 d'octubre, aquest diumenge a les 6 de la tarda, que podrem gaudir d'una pel·lícula que ells diuen existeix una pel·lícula més màgica i parlen, evidentment, del viatge de Chihiro. Oh, és una pel·lícula molt preciosa. Maca. Sí. I doncs, el mateix tuit, doncs, qui estigui interessat en veure aquesta pel·lícula en versió doncs, traduïda al català, doncs, té l'enllaç aquí per poder comprar les entrades. Molt recomanable, eh? Per tota la gent que no hagi pogut veure el viatge, que no sé si queda encara gent que no hagi vist el viatge de Chihiro. Doncs tu no l'has vista? Jo l'he vista, ah, jo l'he vista i m'encanta, la veritat. No, qui falti, que vagi corrents que vagi a veure, perquè és més que recomanable. Vinga, va, què més tenim? Doncs mira, tenim una última piulada, que és de l'Hospital Germans Trias i Pujol, i parlen dels dimarts nefrològics de Can Ruti, i és una xerrada que tindrà avui lloc a la sala d'actes a les 3 de la tarda, i que parla del perquè i els coms d'Onconefrològic Únic. Perdó, perquè la pronúncia... Onconefrològic és algú d'oncologia. Oncologia, sí, i la unitat, no? Sí. Molt bé. És avui a les 3 de la tarda. I es pot seguir la sessió en streaming via Zoom. Molt bé, anem a veure quina és la cita del dia, que no ens podem perdre. Què no et pots perdre? Vinga, va, què ens recomanes avui?
Doncs avui us recomano que, si no teniu plans a les 9 del vespre, us apropeu a la Sala Apolo de Barcelona, que acollirà el concert de Kila Payun. El grup es presenta com l'expressió més compromesa i política de la música a Xile, amb un significatiu treball concentrat en els anys 60 i 70. Amb més de 500 cançons gravades, 40 discos i milers de presentacions en concerts, ràdio i televisió, el Kila Payun és avui dia un dels clàssics de la música llatinoamericana. Així que ja sabeu, avui a les 8 obren les portes de la Sala Apolo. I tothom cap a la Sala Apolo. Exactament. Moltes gràcies, Sara. Moltes demà gràcies, més. Susana. Des de primera hora, Radio Ciutat de Badalona t'informa com ningú. L'actualitat política, social i cultural en el primer informatiu del dia. Totes les veus en primera persona. Els diferents punts de vista d'una mateixa realitat. Badalona Matí. Som aquí. Avui, 3 d'octubre, celebrem Sant Francesc de Borja, patró dels falconers. El sant del dia amb Joan Baltar. El nom de Sant Francesc de Borja és d'origen germànic, significa l'abanderat, el que va al davant. Els que porten el nom de Francesc el celebren demà, dimarts, dia de Sant Francesc d'Assís. Aquesta hora, com és habitual, nosaltres aprofitem per fer un repàs als continguts del Badalona Matí. Ja sabeu que us acompanyarem des de les 8 del matí i fins les 12 del migdia, de seguida amb la tertúlia d'actualitat, però després, a partir de les 10, doncs us hem preparat aquesta graella que ens explica com cada dia la Sílvia Llamas. Molt bon dia, Sílvia. Bon dia. Doncs avui, a partir de les 10 del matí, parlarem sobre plagues. I és que les paneroles, els mosquits o les rates són plagues comunes en entorns urbans i darrerament, com aquesta calor que s'allarga durant més mesos més enllà de l'estiu, doncs les plagues l'acompanyen, aquesta calor. La calor està fent doncs, que apareguin més aviat i marxin més aviat. Parlarem amb la tècnica de salut de l'Ajuntament de Badalona, la Meritxell Surrà, i l'Andreu García, que és delegat de Loquímica a Catalunya, que és l'empresa subcontratada del control de plagues de l'Ajuntament de Badalona, doncs per veure si aquesta tendència que hi ha a nivell català de que cada cop s'allarguin més mesos de l'any aquestes plagues també se segueix aquí a Badalona, de quina manera s'actua, també quantes actuacions es fan i no sé si també potser hi ha zones de la ciutat on és més habitual trobar aquest tipus de plagues. També volem preguntar sobre canvis en les plagues, és a dir, animals que abans es consideraven plaga i que ara ja no ho siguin, o al contrari, plagues que abans al contrari, m'he liat. Potser no tenien tanta incidència i ara sí que, per cert, els revés, mosquits correcte. Segurament no estan considerats una plaga, però per molts crec ho són. Sí, perquè sí? Sí, sí, sí. Ho dic perquè encara hi ha mosquits com si estiguéssim a ple estiu, eh? De fet, escolen a la redacció i tot. Sí, sí, preguntarem pels mosquits també, que el que dèiem, amb la calor, doncs es nota que s'allarguen durant més mesos de l'any. I, de fet, una conseqüència és el darrer anunci de l'OMS, també, que demana a la població que vacuni els infants també per prevenir malalties com el dengue o la malària, un fet que fa anys doncs, no seria notícia aquí. Mm-hmm. Molt bé, tot seguit parlarem de l'escola inclusiva i també de la manca de vetlladors que hi ha a Catalunya. I és que doncs, el país hi ha gairebé 40.000 alumnes amb necessitats educatives especials i el 80% dels centres encara no han rebut tots els vetlladors que necessiten. Parlarem amb famílies afectades de la ciutat, amb algunes famílies de l'escola Les Ciències de Bufalà, i volem parlar també amb l'associació Biotea de famílies amb menors amb autisme. Doncs per veure com veuen una mica la situació i debatre sobre aquesta manca de vetlladors que hi ha en general al país. I a l'última hora del programa tindrem l'oportunitat de parlar amb un badaloní que treballa a Panamà i que ha muntat la primera escola de vela allà, a la ciutat de Panamà. Veurem com li va i com està
doncs, inculcant aquesta tradició al món nàutic, als panamencs. I tot això, i molt més, com seccions de plataforma, repassant la graella televisiva, com és habitual amb el Guillem Martín, tindrem aquí la gent del Badiu Jove per explicar-nos quines són les activitats que duran a terme aquesta tardor, i també parlarem de manga avui amb la Laura Rodríguez i amb la Laura Fernández, autores del còmic Premi Nacional Urara. Anem ara a repassar altres continguts, com per exemple els esportius, amb en Ramon Duran. Bon dia. Què tal? Bon dia. Doncs avui, dimarts, minut 91, a Televisió de Badalona, i ens visitarà un mític, ens visitarà Carles Cravioto, que és el porter titular del Club Futbol Badalona, i dic un mític perquè jo crec que als seus 40 anys, i si ho sumem doncs en forma de partits i el posem al costat de José Miguel Morales, que era un altre mític del futbol català en les últimes dècades, són els dos porters segurament més coneguts en l'àmbit català. De fet, un Cravioto que ha passat per equips com l'Hospitalet, Sant Andreu, Figueres, Prat, Castelldefels, Gavà, s'ha recorregut mitja geografia catalana. Avui ens visitarà i parlarem d'aquesta reacció del Badalona guanyant l'últim partit i a veure on el pot portar l'equip escapulat, que aquesta temporada aspira o aspirava molt, i ja veurem on es queda. Doncs estarem pendents d'aquests continguts. Gràcies, Ramon. I Emma Teixidor, avui els informatius, què ens proposeu? Bon dia. Molt bon dia. Doncs ens aproparem als Germans Trias, al Banc de Sang i Teixits, perquè és la setmana de recollida de plasma, que es fa una campanya. També anirem fins a l'IGTP per parlar de l'autopresa de mostres per diagnosticar l'EMPOC. El Servei d'Ús Compartit de Cooperatives o Mobilitat, que dissabte fan una activitat, però coneixerem doncs quines són les perspectives de futur. Tot això als informatius i butlletins d'aquesta casa. Gràcies, Emma. Bon dia. Bon dia.